Les 5 taranyines en base al port de l'Escala han descarregat aquest matí 550 caixes de peix blau. Ha estat una bona captura, si bé no pas extraordinària. Després d'un mes d'inactivitat, la tornada ha donat uns resultats, si fa no fa, com els de l'any passat. Lluís Sureda, armador. Mira, doncs avui una mica de barreja com sempre, tal com ho varen deixar-ho l'any passat. O sigui, que quan varen plegar agafàvem aquest peix i ara el continuem agafant. Vull dir que no d'això, no és ni que hagi crescut ni d'això, s'ha quedat aquí i ens ha acabat d'esperar. Bàsicament s'ha pescat barreja d'anxova i de sardina. Per a Lluís Sureda, de peix n'hi ha. Altra cosa és que la mida no sempre és la desitjada. De peix, que és el que ens interessa, no? El que passa que ens vol feina, sort de les màquines que van triant, si no, tornar-ho a fer a mà, ara ens costaria molt, abans ho fèiem a mà, i d'allò, el que passa que abans el peix era més gros, ara és una mica més curt i d'això, no? Però bueno, és el mateix que vam agafar l'any passat, i l'altre, vull dir, sempre aquí tenim la bahia, molt i molt de peix, però és així. Bueno, no, hi ha dies que va més bé de preu, hi ha dies que va més malament, no? A banda de la quantitat, el pescador sempre està pendent del preu que finalment es paga, i amb captures com la d'avui, la sardina tindrà bon preu. L'anxova, petita, no tant. La sardina sí, l'anxoveta ja no la guardem perquè ve molt barrejada amb sardineta, o sigui, l'anxoveta no... Avui no es vendrà pas l'anxoveta. L'anxoveta és petita i ben barrejada amb sardineta i això, però bueno, però és el que tenim cada any. Vull dir, la sardina, l'anxova ve més neta, doncs sí que es ven i bueno, i a veure, algun dia ja la trobarem neta, llavors una mica més endavant suposo que la trobarem la sardina més neta, vull dir, sense barrejar i així, i ens portarà menys feina. La Generalitat ajuda el sector pesquer per les vedes, però el sector es queixa que els ajuts arriben sempre tard. 18-19, 19-20. Al desembre els varen cobrar. Ara pensem que aquest any és la 20-21, però al desembre varen cobrar la del 19-20. I pel mig se va perdre, penso que era del 16-17, el 17-18 es va perdre. Aquesta ja varen dir que no hi havia cèntims i no la varen cobrar. Però bueno, ja és això, mira. La tornada de la veda marca cada any l'inici de la temporada. La d'aquest 2021 tornarà a ser marcada per la pandèmia, i és que encara que les embarcacions puguin sortir a feinejar, les limitacions de mobilitat i limitacions horàries en sectors com el de l'hostaleria condicionen el preu que es paga pel peix que surt a llotja. Aquesta temporada el primer és que s'arregli tot. Si s'arregla tot, nosaltres hi sortirem guanyant. Perquè, evidentment, també ens toca el rebre. Penseu que tot aquest peix va a tot Espanya. Si la gent no corre, si no hi ha cèntims, si no hi ha pel sud doncs, els bars que estiguin oberts i tot això, a nosaltres ens afecta, i bastant, no? A la que hi ha quatre peixos de més, llavors ja no valen. Per tant, a nosaltres ens afecten molt, molt directament. L'estiu, els preus han sigut per mitges de l'any passat, per exemple, no? O sigui, del 2019. A l'estiu, al no haver-hi turistes, ha sigut els preus molt més reduïts que no pas l'altre any, doncs. O sigui, en fi, que ens afecta igual que deu afectar el 80% de feines que hi ha, no? De moment, la temporada ha començat condicionada pel temps, i és que dels 4 dies transcorreguts des de l'acabament de la veda, les taranyines han sortit 2 dies a pescar i 2 dies més s'han hagut de quedar a port pel mal temps.